Ens trobem a l'espai Padilla 210 i tenim el plaer avui d'estar amb la presidenta de l'Associació de Veïns de la Sagrada Família, la senyora Marina Comellas, que ens explicarà una mica l'associació de la Sagrada Família, totes les accions que feu. A veure, l'Associació de Veïns es va crear a l'any 1974, perquè aquests barris no tenien cap tipus d'equipament. Ni de serveis, ni de serveis. Aquest barri, el seu origen, era un barri agrícola, després va passar a ser un barri industrial. Tenim com a mostra l'Adam. Sí, l'Adam encara està, sí. I la Sedeta. Vale. Aquí teníem un total de més de 20 i pico empreses, però estem parlant d'empreses importants. Sí. La Safa, que hi havia empreses amb molta gent. Vale. Era una empresa textil que va marxar i com que anava de Provença fins a Mallorca, Sí. la part de dalt és l'escola Tabor i la part de baix és un esportiu. Era el poliesportiu municipal de la Sagrada Família. Sí que Exacte. Arrel d'aquestes empreses es va començar la gent a venir i es va anar creant el barri. No havia ni mercat municipal. Amb els locals de la General Motors es va fer el primer mercat. Que és on ara hi ha el mercat, hi ha el centre cívic, hi ha la biblioteca, està tot al mateix lloc, que és un centre neuràlgic del barri, de fet. Clar, aquest barri, el seu origen es deia el barri del Poblet. Es va començar a dir Sagrada Família arrel de la construcció del temple. Les accions que esteu més contents d'haver aconseguit durant tota aquesta història des dels anys 70, no?, que va començar fins avui. Nosaltres ara quan veiem això, t'ho he de comptar que tot el que està en vermell, que té el número en vermell, vol dir que ja està aconseguit, no està pendent de que s'aprovi. Dintre del mercat hi ha la biblioteca, aquí tenim l'espai 210, tenim un centre de cultura popular on estan, que està dalt de tot, que és el número 10, els d'allà. Allà hi ha els geganters, Sí, bueno, els geganters els coneixem. Nosaltres vam col·laborar amb la restauració del Miliu, que és el gegantó, un característic de la Sagrada Família. Porta el colom amb la... Aquest senyor existia, aquest senyor vivia a 2 de maig entre Rosselló i Provença. Hem estat sempre reivindicant les escoles. I ara, afortunadament, això sí que estem contents perquè, mira, tenim la Nou Graons, aquí també a Encants tenim l'escola Encants, tenim l'escola, hi ha diverses escoles, la Tabor, ara ja comença a haver on els pares poden escollir perquè ja comencen a haver bastantes escoles públiques. I aquest any inaugurarem l'institut. Ara estem treballant perquè es tregui l'Aurelita, sobretot la que estigui propera a escoles. De treballar ja treballem. Bueno, ja es veu, home, ja es veu tot el que s'ha aconseguit amb tots aquests anys. Ara fa goig veure tot el que s'ha aconseguit. Però és que pensa que tu parteixes d'un barri, que és el que he dit al principi, que no hi havia res. Mira, jo quan vaig entrar a l'Associació de Veïns, l'altre dia ho comentàvem amb una companya, la meva primera reivindicació a l'any 74 van ser els semàfors. No hi havia ni un semàfor. Imagina't. La gent diu, semàfors? Doncs l'any 74 al barri de la Sagrada Família no hi havia, i tenien cruïlles que havien accidents i pintàvem tants accidents, posarem semàfors, era un barri que es partia de zero. Doncs mira, des dels semàfors que va començar amb el que s'ha aconseguit fins ara amb 50 anys, i quanta gent sou ara? Quants socis sou a l'Associació de Veïns? Uns 400 i pico. La nostra preocupació sempre és que això arribi a les futures generacions, és que això es transmeti. Llavors nosaltres ho pengem tot, ho estem digitalitzant tot, perquè hi ha hagut reivindicacions que han durat 10 i 12 anys. Imagina't. Claro, però Plaça Gaudí, des que van fer fora les fàbriques fins que després van construir, van passar 15 anys. Tot el que has explicat del barri, des dels inicis, tota la transformació de l'agrícola cap a la industrialització, tot el tema que la industrialització va fer venir la gent cap al barri, tot el tema que era un barri que no tenia res i que a poc la gent va anar demanant, va crear l'associació, va començar a demandar tots els equipaments, les millores. Tot això jo crec que seria una llàstima que s'oblidés, que la gent d'avui en dia, els nens d'avui no sapiguessin tota la història del barri. Això és importantíssim que es conservi. Tot això és el que està pendent. L'Adam, que la tens allà, veus? Sí. L'Adam, en aquest moment, és un espai verd, en què està en un solar que no... Que no hauria d'estar allà. Llavors, ells ho saben, hem estat parlant amb ells. Pensem que la part antiga de l'Adam, el que ells tenen com a museu i oficina, es té que mantenir, però la part de darrere, que és molt més gran i que ells no fan res, es tenia que convertir en equipaments.
Per exemple, la residència de gent La residència gran. famosa que porteu demanant des de fa... 17 anys. 17 anys. No creus que també hi ha hagut una manca de molts anys en general de les institucions, és igual qui governés i que estigués, de no fer habitatge social? Hi ha un solar al carrer Indústria, l'associació i els veïns porten reivindicant almenys, imagina't, 20 anys pisos socials. En aquell moment, es demanaven pisos per joves. Imagina't, que aquests joves ja en tenen 40 anys. Ara ja diem, no, pisos per joves i per gent que tingui... Sí, que dificultats. I a Glòries també es faran uns pisos d'aquest estil. Es faran pisos per vendre, però també s'obligarà a fer uns pisos socials. És que, clar, perquè es puguin equilibrar els lloguers, té que haver oferta, té que haver una oferta social que la gent pugui viure a casa seva. Volia preguntar encara sobre el tramvia de la Diagonal. No, el tramvia ja està. El tramvia ja està aprovat i el tramvia es farà el tros... De Glòries a Verdaguer, no? Em sembla que és, el primer tros? I, per exemple, tot el sector del Ramon Llull, tot allò quedarà transformat. Perfecte. Perquè, clar... És que ja és un barri de carrers, Aragó, Diagonal i Marina. No, la gent que viu allà, després, quan estigui acabat, tindrà un passeig fantàstic.